La manera de fer publicitat de la marca ha canviat en els últims temps, sobretot per dos factors: la reducció del pressupost destinat a la publicitat tradicional i la irrupció de les xarxes socials com a eina per comunicar-se amb el consumidor. Empreses com Llet Nostra i Bon Preu, amb Catalunya com a principal mercat, són dues de les marques que han apostat per donar una empenta a la promoció dels seus productes a través de les diverses opcions que dona el món 2.0. Amb un mercat més ampli, d'abast estatal i internacional, i amb més potencial per fer-ho, hi ha Estrella Damm, una gran empresa que dona molta importància a l'estratègia digital per difondre la marca a nivell internacional. El seu objectiu és trencar els tabús i potenciar el producte propi de casa nostra, i amb aquesta filosofia treballa en les xarxes socials.